Us donem la benvinguda a l'Hospital Universitari de Girona Dr. Josep Trueta, el centre de referència de la demarcació, on cada any acollim nous residents d'infermeria que, igual que vosaltres, estan disposats a créixer i a aprendre. Al Trueta trobareu un equip compromès que us acompanyarà en tot moment durant la vostra etapa d'especialització. Sentireu el seu suport i podreu comptar amb l'experiència d'infermeres i infermers que us guiaran des del primer dia. Aquí podreu formar-vos com a llevadora, infermera pediàtrica i infermera de salut laboral. Durant la residència podreu explorar diferents àrees clíniques i especialitats. Cada rotació us ajudarà a desenvolupar habilitats úniques i us oferirà una visió integral de l'atenció infermera en la vostra especialitat. No només aprendreu professionalment, el Trueta és un espai on es creen vincles forts i un sentiment de pertinença. Les sessions formatives són un pilar fonamental de la residència al Trueta. Tindreu l'oportunitat d'ampliar els coneixements amb formacions específiques i seminaris impartits per professionals amb experiència. Fer la residència al Trueta també significa viure a Girona, una ciutat amb una gran qualitat de vida, un ric patrimoni històric i cultural i un entorn natural privilegiat a pocs quilòmetres del mar i la muntanya. A l'Hospital Trueta, el vostre futur com a infermeres comença aquí. Us hi esperem per compartir coneixements, reptes i èxits en un entorn d'aprenentatge constant. Formeu part del nostre equip. Veniu i descobriu què significa ser resident d'infermeria a l'Hospital Trueta.